Quina peça més bonica! És fantàstica! De fantàstica res, eh? És la composició d'un aficionat. Però què dius? Si sona de categoria? Sí? De veres que t'ha agradat? Joan, que jo no dic mentides. Bé, és el meu treball de final de carrera, però està inacabada. I com es titula? A Kind of Jewel. Tu sempre amb la manieta de l'anglès. Sí, sí. La veritat és que sona una miqueta pretensiós, eh? Seria molt més fàcil dir una espècie de joia, però és que no quedava tan bé. Una espècie de joia? Mm. No ho entenc. Sí, Aureli. Una joia, un diamant, un robí, una gemma... Ah, una gemma! Sí, i la volia dedicar. La vaig compondre quan érem nòvios. I ara què faràs? Acabar-la? Sí, això és la meva intenció. L'acabaré. Vull que la toquem al certamen, com a peça lliure. Ah, i com has dit que es titula? A Kind... És igual, deixa-ho. Haurem de canviar-li el títol. Sí, que sigui alguna cosa que sapien pronunciar. Sí, sí, sí. És que ara no estic massa inspirat. I també li la dedicaré a la Gemma? Bé, després de tots aquests anys, no crec que siga necessari. I què? Gemma continua sent una joia? Bé, mestre, et deixo treballar. Molt bé.